Des de fa molt poc temps, la plaça de l'Ajuntament de Tortosa és inaccessible amb vehicle. Avui al Connecta 10 Comarques els parlarem de totes les actuacions que ha fet l'Ajuntament amb els fons Next Generation que permeten convertir Tortosa en una zona de baixes emissions. I de Tarragona marxem cap a la capital del Baix Ebre, cap a Tortosa, perquè si aquí han arribat 13 milions d'euros gràcies a aquests fons, allà n'han arribat 1,5. I atenció, dels 5 projectes que s'han d'executar, 2 ja són una realitat, oi que sí, Roger? Bona tarda, Joan. Efectivament, 2 són les que ja s'han fet realitat. Una és aquí, en aquesta plaça, la plaça de l'Ajuntament. Fins a un any tenia una imatge ben diferent a la que té actualment. I l'altra són les voreres de vora, perquè en tot cas volem parlar de tot plegat, de totes aquestes qüestions, obres que s'han fet amb Meritxell Roger, alcaldessa de Tortosa. Meritxell, expliqui'ns quines són les altres 3 obres, una de les quals ja s'està començant i les altres 2 que estan pendents de començar. En aquest cas és el carrer Cervantes i també tota la renovació de les instal·lacions semafòriques i el carrer Barcelona, que també és un eix important que connecta el barri de Sant Llatge amb el barri del Centre i que suposarà també tindre una prioritat per als vianants i a la vegada un nou carril bici. Què ha suposat per Tortosa rebre aquest 1,5 milió d'euros i també quin impacte tindrà sobre la ciutat el fet que en moltes zones ja no es podrà accedir, en aquest cas amb cotxe, sí que es podrà fer caminant. De fet, és el futur de totes les ciutats. És el futur i, de fet, el que volíem era convertir la ciutat i treballar per tal de que fos més sostenible, que fos més pensada per a les persones, per als vianants, i, per tant, ens van presentar aquesta subvenció per tal de poder aconseguir zones de baixes emissions, per tant, zones més amables, i, en definitiva, el que ha suposat és aconseguir aquest 1,5 milió d'euros que ens permetrà poder arribar en això. De fet, ho hem aconseguit amb la plaça de l'Ajuntament i, realment, la gent està molt contenta perquè s'ha convertit en un nou punt de trobada. De fet, precisament per això volíem preguntar, que a la plaça de l'Ajuntament hi ha molts bars, al carrer Cervantes ara també s'hi està actuant, allí hi ha molts comerços, això també suposa un revulsiu per al comerç local, no? Entenem que sí, a més aquí s'ha demostrat a la plaça de l'Ajuntament, la gent busca espais que siguin agradables, amb vegetació, que hi hagi molt més espais per a poder caminar, per a poder passejar, i realment és el que s'està aconseguint amb aquestes actuacions. Alcaldessa, de moment són aquestes 3 actuacions més les 2 que ja estan acabades. Se sap quan es posaran en marxa les altres que resten pendents? Estan en tràmit. De fet, al carrer Barcelona el projecte ja el tenim, per tant procedirem a poder-lo aprovar i a tramitar tota la licitació de l'obra. I l'altre, que és a la part semafòrica, que és també canviar i actualitzar tots els semàfors, també a tecnologies LED i, per tant, tindre'ls amb un sistema més renovat, també està ja en tràmit. Per tant, les 2 actuacions ja estan en marxa. Moltes gràcies, alcaldessa, per haver-nos acompanyat en directe al Connecta de Comarques. Volem parlar també amb el regidor de Mobilitat, Ferrando Saporta. No sé si vostès des d'aquesta àrea de l'Ajuntament ja hi ha sensacions del comerç, també de la ciutadania, per tindre tots aquests carrers que es tallen al trànsit, als vehicles, i s'obren a les persones. Sí, principalment, bona tarda, l'objectiu nostre és prioritzar el que és totes les zones per a les persones. Tot el que és l'aspecte dels vehicles de mobilitat, nosaltres apostem pels vehicles de mobilitat sostenible. Per tant, vull dir, els vehicles de combustió, que són els que contaminen, de fet, les obres van enfocades a que s'utilitzen més, principalment, el que és els vianants, vull dir, amable per als vianants, i després, quan parlem de mobilitat, parlem de mobilitat de vehicles que siguin de zero contaminació i que, en aquest cas, no afectin, diguéssim, el que és el CO2 de la ciutat, apostant sempre per una ciutat, diguéssim, sostenible. S'aposta també per afegir, en aquest cas, carrils bicicleta perquè també es pugui accedir a la ciutat o es pugui circular a la ciutat amb bicicleta, almenys també augmentar les vies que ja existien per fer-ho. Correcte. Disposem d'uns carrils importants i, a més, sempre estem apostant. De fet, vull dir, els Next Generation que ens venen, les obres principalment són per als vianants, però després també per tot el que són vehicles de mobilitat sostenible, en el qual totes les transformacions que fem de la ciutat aniran enfocades a una ciutat molt verda per als vianants i també per als vehicles de mobilitat personal i bicicletes, en una aposta important per tot el que és una ciutat verda. Moltes gràcies, Fernando, també per haver-nos acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques. Veiem ara aquesta imatge, la imatge de la plaça de l'Ajuntament a Tortosa. És un dels canvis importants i aquests ajuts, precisament, estan canviant la imatge de totes les ciutats de la demarcació i també seran un revulsiu per al comerç, sobretot, de les zones on s'estan fent aquestes actuacions.
Exacte, perquè al final el protagonista, el gran protagonista, serà el vianant i, per tant, tot això incentivarà les zones on es faran aquests projectes. Moltes gràcies, Paula, Joan i Roger, per portar-nos aquests fons Next Generation que es desenvoluparan arreu de la demarcació.